Ara començarem a fer les ofrenes d'honor. Donarem pas... Més lliure, més justa i més democràtica. En defensa de l'autodeterminació i la independència de Catalunya. Aquesta és la nostra lluita compartida. Això és Catalunya i no hi renunciarem mai. La festa nazionale de Catalunya, coneguda com la Diada Nazionale de Catalunya, s'estengue de dissabte 11 de setembre. E com cada any, per marcar una data històrica, la darrera defensa de la vila de Barcelona, el 11 de setembre de 1714, dins la guerra de Catalunya contra el rei Felipe V d'Espanya. Una matinada fugué l'ofrande floral al monument de Rafael Casanova, un catalanista històric, amb l'interpretació del Segadors, l'himne nacional del país. Altre moment, a mig jour, la festa per la llibertat amb l'associació Òmnium, dilutantost, és tot un poble que s'hi retrobet via Laietana per la manifestació Grandassa, engimbrada per l'Assemblea Nacional de Catalunya, l'ANC. 400.000 persones i un crit independència. E ara d'altres accions sono in cammino alla debutto del mese d'octobre per d'oblida pas un'altra data, il 1er d'octobre del 2017, il referendum per l'indipendenza. Berta di Romain, Catalogna, è marcato per l'istoria. Quelques mots, vice-président, Zacco, sur l'ANC, à quelle assemblée? Est-ce un mouvement civique? Est-ce pas un parti politique? No, evidentment, ni l'Assemblea ni Òmnium. Jo sóc el vicepresident d'Òmnium, amb en Jordi Cuixart com a president, no som un partit polític, al contrari, no? som societat civil, som ciutadania, que avui hem tornat a demostrar la força de la gent d'aquest país, una manifestació històrica en temps de pandèmia, una manifestació que ha col·lapsat al centre de Barcelona. Ens sentim molt contents, molt orgullosos, molt cansats també, perquè ha estat una jornada molt llarga, però molt, molt, molt contents. No, vol dir, a veure, heu dit els tres discurs, el responsable, l'elegit de l'associació de municipis, l'Òmnium e la donna de l'ANC. El missatge principal és que la lluita continua. La lluita continua mentre hi hagi gent a l'exili, el president Puigdemont, la Marta Rovira, la resta d'exiliats, mentre hi hagi repressió, hi ha més de 3.500 persones que pateixen la repressió de l'estat espanyol i mentre no aconseguim la independència, el dret a l'autodeterminació, a poder votar, a poder decidir, només volem poder decidir democràticament el nostre futur. La gent reclama això a les urnes, a les eleccions i també, evidentment, en aquestes grans manifestacions. I per acabar, pensats que aquelles dits taules de diàleg amb la Generalitat i el govern espanyol va desembocar sus una progressió o pares, ho sap o pas? És difícil de saber-ho perquè el govern espanyol ens menysprea i frivolitza amb qualsevol instrument, també amb el diàleg. Jo crec que sempre hi ha hagut predisposició per part de Catalunya a dialogar i a negociar
per part de l'estat espanyol, això és més difícil de veure. Pedro Sánchez, el president d'Espanya, és molt frívol, actua amb molta poca qualitat democràtica i política, quan ni tan sols ha dit si vindrà o no a la mesa de negociació. Per tant, tenim poca esperança en aquesta mesa, però entenem que si vagi, ens sembla bé en la mesura que es defensi el dret a autodeterminació de Catalunya. Un gran merci, president. Vicepresident. Gràcies.